Bon dia a tothom. Els que estem aquí ja ens coneixeu, esteu a més dels noms, o sigui que no cal donar presentacions extres. El que faré ara és un mínim context molt breu, per explicar com estava la situació abans de tècnica de la seva experiència per explicar més coses. El cronograma de la història és més o menys això d'aquí. Com a entorn polític científic, no ens fiquem en l'altre, hi ha un programa de microelectrònica d'I+D que es va aprovar bàsicament l'any 82. Llavors, una mica més tard es va fer el Plan Electrònic Informàtica Nacional, que era més gros que això, que de fet des de les primeres acabaven donant una empenta al Plan d'Electrònica, que està parlant molt durant aquests 2 anys, que bàsicament es va implementar a partir del 84. Com m'ha recordat abans de Francesca, perquè ja no tenia clar la qüestió, això es va posar al principi d'un pressupost de 2.700 milions de pessetes, que per l'època era una jugada, diguem-ho així, serien ara com 16 o 17 milions d'euros. Si no està malada, però s'ha de comptar que són 40 anys d'inflació en aquelles èpoques galopant, o sigui que llavors era com bastant més que això. Llavors, bé, el CNM es va formar a partir d'aquest programa de microelectrònica. L'any 85 hi ha el BOE que el crea, no està massa res, només hi ha la creació. Si cal ho tinc després aquí com el recap, però no això. I bàsicament va ser la unió del que hi havia aquí a l'OAB, que era la sala blanca que estava a la Facultat de Ciències, que era un projecte de recerca de l'any 81, o sigui, abans de tota aquesta història, que explicava la Francesca, que és qui té la informació. I hi va haver una part de gent que bàsicament és el Carlos i alguna cosa més, i algun aparell que va unir-se aquí a l'OAB per formar el CNM en aquell moment. Això va ser a partir del 85 que es va crear, i que per tant ens explicava també el Carlos. A part de l'entorn, estaven les universitats i hi havia l'empresa aquesta IER que estava a Granollers, que portava temps industrials populars. Llavors, els que estem aquí, ara diré perquè som els que som, però vam aparèixer més o menys aquí, les fets estan posades més o menys a pams, però bàsicament hi havia qui estava ja a l'OAB, que era la Francesca, el Pepín i l'Eduard, el Carlos va venir a Madrid, el Jaume va venir a la UB i el Carles va venir al Cotxe. Jo vaig venir rebotat de l'empresa Pies Semiconductores, on havia anat a parar una mica per casualitat, però això és una altra història que no toca de massa. Llavors, això es va acumulant aquí, perquè bàsicament com s'havia creat, i els que estem vam entrar amb una beca del plan aquest especial de beques de microelectrònica, que es va crear en aquell moment a partir del plan del nostre pla que hi havia, el programa especial d'IMAD que diu aquí. Un programa de becas estrechamente coordinado con el desarrollo del recientemente creado Centro de Máster de Control. Las becas eren 2 temas, el disseny de tecnologia, y como digo aquí, pues los becarios que lo hagan bien tendrán un mérito preferente para incorporarse después al centre, com a CSIC que té bé, llavors, aquí és on estàvem, i sí, l'altra cosa que et serveix de guia per veure com hem anat fent aquesta taula rodona són els congressos que hi havia en aquell moment, que apareixen tallats per ara. Atenció, suposo que marxarà això del sector. No? Perquè aquí tinc posat, ho he d'explicar. El primer punt, en tot cas, és una primera escola de microelectrònica que es va fer l'any 82 a Segòvia. Això sabem què és, sabem quan es va fer, sabem on es va fer, però no hem aconseguit vosaltres ni tot el comitè de la conferència de dispositius electrònics que es farà a València aquest juny. Ningú del comitè ha aconseguit trobar un cap paper de la conferència aquesta. O sigui, va anar, ja no està aquí
tant això és prehistòria purament. El segon punt és la segona escola de microelectrònica del 84, aquesta sí que hi ha cosa. I la tercera és la Bienal de la Societat Espanyola de Física, que és del 85, que es va fer a Sitges, que és, com ara explico, el que ha convocat a la gent aquí. L'última rodona és la tercera escola que es va fer a Barcelona l'any 86, que ja es va organitzar, és el CNM, i ja hi era més o menys tothom. Llavors, només per situar-ho, la cosa aquesta del 84, que aquí està, hi havia una part de lliçons, diguem, o classes de xonses que van fer, està marcat la gent que va anar per aquí a Barcelona al CNM, hi havia el Paco Serra, l'Emilio Lora per la part de tecnologia i el Jordi Aguiló i l'Helena Valderrama per la part de disseny, que van donar les seves lliçons. Després, interessant per saber pel background de tota aquesta història, és que hi van haver dos mesas redondes, una planes microelectrónicos en España y otros países, perquè llavors estava això, com ja he dit, en plena ebullició, i aquí hi havia en Paco Serra, que ha quedat aquí tapat a sota, però és això. I la segona perspectiva és la microelectrònica en Espanya, que com veieu, bàsicament el que hi havia empreses Telefònica, Standard Elèctrica, que d'aquí feia hardware per Telefònica, i qui moderava, això sí que és més rellevant, en Joan Major, que era el director general d'Electrònica, una mica el pare del Plan Electrònic Nacional aquest i de coses anteriors, del Plan Microelectrònica anterior també. I com es veu aquí en el d'això, això era el 84 aquí al mig, per tant estava en pleno apogeu de tota la història i s'estava pensant com crear el centre aquest. Per tant, allà es van discutir bastantes qüestions. I com a presentar, eren pòsters, crec, el que es presentava en aquell moment, apareixen la Francesca per una banda i apareixo jo aquí sota, com a l'empresa Pia d'Encara. Són els dos que estem aquí, que vam estar en aquell... Crec que la Francesca no hi va anar, jo crec que hi era en persona, però la Francesca estava d'autora, en tot cas, en aquesta segona escola. I després entrem en la Bienal del 85, que és la que ha motivat que les persones ponentes aquí siguin les que són. Que són, com veieu, els autors que van presentar coses en aquella Bienal de la Societat Espanyola de Física del 85. Veieu que s'havia nominalment creat en el Boyle Center, però encara no estava actiu perquè tothom està en su casa encara i tots en la de tots. I però això, el Carlos a Madrid, el Jaume apareixia per la UB, la gent de l'Autònoma, en diversos llocs diferents, i el Carles, que apareixia com UPC, aquí sota. I això és el que ha motivat una mica que les persones a la taula siguin les que són, perquè això es van buscar perquè aquí havia presentat coses aquest any 85. I per acabar la presentació aquesta, unes fotos més o menys random, que són les que he trobat de la Sala Banca de l'Autònoma. La de sota és en Paco Serra. Entenc que això era molt al principi, perquè deia que aquí el forn no deu estar ni connectat, tal com es veu a la foto. No està connectat, és que no ho veig. Aparentment, no sé. La primera és realment nova. No, la primera, les altres són molt modernes. Sí, però bueno, és la Sala Blanca d'allà, doncs que res per comparar una cosa amb l'altra. Doncs això, del dret vist al revés. Doncs això és una mica la introducció del context. A partir d'aquí, la gent que està us pot anar explicant les seves històries dintre del context aquest. I, com hem dit, qui té la primera clau de la prehistòria és la Francesca, bàsicament perquè hi era. Perquè és prehistòrica. I llavors, aquesta l'he posat perquè hi ha la foto, però a partir d'aquí són les meves coses. Si vols, surts allà i vas dient i ho fas. Això ho he posat perquè consti la foto. Com ha dit el Joan, tot i que evidentment estem aquí ja arrel de la Bienal del 85, m'ha agradat l'oportunitat d'explicar una cosa que molta gent de la present aquí no coneix. És el que hi havia hagut prèviament a Barcelona, que d'alguna forma va fer, entre moltes altres coses que jo desconeixo, que al final el CNM fos aquí, a Barcelona. Llavors, l'any 81, a les universitats no es parlava de grups, es parlava de càtedres, d'acord?
Llavors, a la Universitat de Barcelona, la càtedra d'electrònica era el professor Pedro Cartujo i la càtedra d'electrònica de la Universitat Autònoma de Barcelona era el Paco Serra. Llavors, l'any 81, resulta que les dues càtedres, i quan es diu càtedra vol dir el catedràtic i tot el personal que hi ha a la càtedra, demanen, presenten una sol·licitud de projecte a la CAICIT, que era el que avui seria la AEI. I el títol és Fabricación, caracterización y modelización de dispositivos MIS, en dues S, y su utilización en circuitos integrados. Llavors, per als atzars, resulta que jo he aconseguit tenir, que estarà a la biblioteca, la memòria d'aquesta sol·licitud de projecte, i això és l'etapa. Aquest projecte tenia com a investigador principal el catedràtic de la Universitat de Barcelona, que era el professor Pedro Cartujo. Aquí a la memòria, no es veu el... El total sabem sumar 62 i 32. Això de que sabem sumar. Qualsevol cas, el punt és que era una sol·licitud de projecte de 4 anys de durada i aquí, això és una imatge del resum econòmic, on veureu que hi ha una part de la Universitat de Barcelona i una part de la Universitat Autònoma de Barcelona. La xifra és, arrodonint, 95 milions de pessetes. Això era una barbaritat, això ja us ho dic. Avui, si passéssim a euros, potser no, però era una barbaritat. I això, evidentment, al ser concedit, es va concedir aquest projecte, i és que... Quin era l'objectiu d'aquest projecte? Perquè el títol, fixeu-vos que deia fabricació, caracterització, etc. Fabricació volia dir que calia tenir un lloc on fabricar. Per tant, és aquí on sol·liciten el finançament per crear una sala blanca on fer aquests dispositius. Llavors, aquí diu els objectius, obtención de aislantes, caracterización física, modelización, utilización de MIS en circuitos integrados. I el personal que consta com a personal escrit en aquest projecte en aquest moment són les persones que veieu aquí. Com no és que fossin 100. Aviam, jo estic aquí, però jo acabava d'arribar, acabava d'acabar la carrera i era una doctoranda. Llavors, a la UB, el catedràtic Pedro Cartujo, que era l'IP d'aquest projecte, l'any 82 marxa a Granada. O sigui que ja fixeu-vos que el projecte... I el 84 el Carceller va a Granada. Per tant, a l'hora de la veritat, aquest projecte s'inicia amb potencialment aquest personal més el personal que demanen i el Morante, vos coneixeu, el senyor Isidro Escoda, no sé qui és, el Jaume no sé qui és, jo no el vaig conèixer. Jo en vaig estar. I la Pilar Herbs, que la gent que ha tingut relació amb la Universitat de Barcelona deu saber més. Llavors, bàsicament, aquí posat 84. Amb el Pipín no ho tenim del tot clar, si era el 84. Però això és la foto on hi ha el personal que a l'hora de la veritat sí que va estar participant. Fixeu-vos que hi ha l'Eduard Figueres, que en aquell full encara no hi era, però a l'hora de la veritat sí, perquè ja es va incorporar el Zenón Navarro, i el Zenón Navarro va ser contractat en el projecte precisament per dur a terme tota la construcció de la sala blanca. Primer la construcció i després tots els equips, tot. O sigui, tot està muntat en base que hi havia una persona, el Zenón Navarro. I llavors, no sé què cony estàvem celebrant aquí, sincerament, ningú ho recorda, que fixeu-vos que tenim una ampolla de freixenet. Això, aquesta imatge és del Cercle Sabadellès. I aquí veieu les persones.
Veieu, he posat aquí els noms. Jo era la que tirava la foto. Llavors, el Tenon, el Pepe Millán, el Pepín, a darrere el Víctor Villaronga, que és un noi que estava fent la tesina, va fer la tesina amb el Pepe, el Xavier Imeric, el Paco Serra, l'Eduard Figueres i el Paco Gorina. I no sabem què feia el Paco Gorina. És un meu company de promoció que va fer la tesina també, ell en disseny de layout, i ja està. Llavors, aquesta era la situació. Em sembla que és el darrere, no? Crec que sí, perquè... bueno, no, Clar, hi ha una altra cosa. Que en aquella memòria he trobat que a dintre hi ha, sabeu aquella, et conté cartes de apoyo? Bueno, doncs, resulta que el Francisco Serra havia aconseguit una carta de apoyo de Pierre. Com podeu veure, 4 de novembre de l'81. Però, i aquest és un dels articles que sé que es van publicar al País a l'època, on hi ha molts problemes a Pierre. Llavors, aquest article està força bé. N'hi ha d'altres, però jo no tinc accés al País, no els he vistos, no? Però és aquest tema, no sé si us recordeu a la xerrada que va fer el Paco Serra, que va mencionar aquelles sancions que va fer Nord-Amèrica contra Pierre i d'altres empreses al món. Llavors, això va representar una conseqüència bastant nefasta per Pierre. Pierre Semiconductores, perquè Pierre tenia altres divisions. I el Joan probablement d'aquesta història en sàpiga molt bé. Jo, per exemple, desconeixia això, per exemple, que Pierre havia recolzat el projecte aquest. Prèviament a aquest projecte, perquè aquí consta, en aquesta memòria, la càtedra d'electrònica tenia un altre projecte que havia iniciat el 79, però no en tinc cap informació. I bueno, aquí ja aquestes coses es van torçar, però amb aquestes l'any 82, el que ha dit el Joan, ve el de la microelectrònica i les coses canvien. I ja està. Això era una mica la prehistòria, és a dir, aquella sala blanca d'allà no té res a veure amb el CNM. Inicialment. Bueno, no, sí que té a veure, clar. Però era una cosa que existia i que va ser la sala blanca on començar fins que no es va tenir tota la instal·lació d'aquí i moltes persones hi vam dedicar algun temps, diríem, a la part de tecnologia. Entre ells, el Carlos Domínguez, quan va arribar. Ja està. Bueno, gràcies. Pues com que el Carlos, que té un altre compromís urgent que se n'ha aviat, de cas que expliqui ell la seva història, saltem això a la Francesca per després i tenim aquí una transparència que no s'ha pogut fer. Els més joves, tots aquests documents estaven escrits en màquina d'escriure. Ah, sí, clar. Sí. Hi havia algú que escrivia a màquina d'escriure. Sí, però la memòria no és de la Lourdes, la memòria és de les secretàries que tenien els departaments. Bueno, como ha contado Francesca y Joan, realmente la génesis del CNM comienza aquí en Bellaterra, o por lo menos es el punto neurálgico donde se comienza a desarrollar todo lo que es el CNM, pero algunos de los que estuvimos al principio del CNM no éramos de aquí. En concreto, creo que yo era de las pocas personas que además no venían ni tan siquiera de Cataluña, veníamos de Madrid. Yo no trabajaba en microelectrónica. O sea, en teoría siempre he sido un ave, un rara avis, que dicen por ahí. Mi trabajo era el desarrollo de tecnologías fotovoltaicas y en concreto abaratar los costes de fabricación de paneles fotovoltaicos. Esta noticia que veis aquí, que es del 22 de febrero del año 85, es cuando instalamos el primer panel fotovoltaico de silicio policristalino fabricado completamente en España. Y completamente no quiere decir que compráramos los sustratos y pusiéramos nosotros aquí los procesos de fabricación como hacemos ahora. Partíamos de silicio de grado metalúrgico que fabricaba una empresa en Galicia que se llama Sabón y que hoy día pertenece a Carburos Metálicos y sigue produciendo silicio metalúrgico. Lo purificábamos, lo fundíamos, hacíamos los lingotes de silicio
los cortábamos, pulíamos, depositábamos capas epitaxiales de silicio encima, hacíamos las difusiones, hacíamos los electrodos, montábamos el panel, soldando uno a uno cada uno de los dispositivos, y luego le pegábamos el vidrio encima con una silicona por medio. Todo esto era el bagaje de conocimientos científicos que me dieron a mí, por así decirlo, el pie, y me permitieron aprobar las oposiciones para llegar aquí como primer investigador, entre comillas, del CNM que llegaba a Barcelona. En aquellas oposiciones nos habíamos presentado 7 personas, de las cuales Gerardo Pastor, que formaba parte del grupo donde yo trabajaba en la UEI de Microelectrónica, del Instituto de Electrónica de Comunicaciones del CSIC en Madrid, que queda en Madrid. José Anguita, que también formaba parte de la misma unidad, pero era más del, como decíamos nosotros allí dentro del grupo, era de la parte microelectrónica, no de la parte fotovoltaica, pues teníamos las dos partes. Venía aquí tenía también que venir para Barcelona, pero en principio se iba a formar a Inglaterra. Ahora no recuerdo ya dónde se iba, creo que a Edimburgo. Yo creo que sí, fue a Escocia, Fue a creo. Escocia, Edimburgo. Edimburgo. No, era donde estuvisteis vosotros, ¿no? Exacto. Y luego estábamos Gonzalo no. Se me olvidan los nombres. El de Estaba. No, sí, el de Madrid. No, Briones ya el era. joven. Bueno, otra persona que se quedó en el CNM de Madrid y otras 2 personas que se quedaron en la Politécnica. En fin, todo aquello conformamos el primer grupo de científicos designados, por así decirlo ya, para trabajar en lo que era el plan de electrónica nacional. O sea, aquellas plazas habían salido ya definidas como plazas de microelectrónica, que hasta entonces nunca habían salido como tales. Salían como ingeniero electrónico como mucho, pero nunca como microelectrónica. Y como microelectrónica me vine para acá. El objetivo de mis tareas aquí eran, como bien me recordaron más de una vez, arrancar la sala blanca, poner a punto las tecnologías y tener una tecnología CMOS funcionando para el día que vinieran a inaugurar el centro. Ese era mi trabajo y mi tarea principal. Y por eso la Chesca y yo pasamos algunas horas, muchas, en la otra sala blanca, aburridos, como ostras, porque éramos, no, lo digo porque mientras hacía una oxidación de 4 horas, pues aquí nos dedicábamos pues a charlar, básicamente. No podíamos hacer otra cosa. No podía, porque en aquella época no te podías ir de la sala blanca mientras estaba la oxidación. Los hornos eran súper automáticos. O sea, en cuanto te ibas se fastidiaba. Más vale que te quedaras allí y estuvieras vigilante. ¿Vale? Entonces, hemos pasado muchas horas, incluso parte de algunas noches. Yo no, ¿eh? Yo acabando algún que otro proceso que se alargaba más de las cuentas. Esto era como se hacía entonces la microelectrónica. O sea, no eran grandes dispositivos ni tenían tecnologías muy avanzadas. Teníamos tecnologías intermedias, parecidas a las que hacían la mayor parte de los grupos de investigación en el mundo, no éramos raros. Lo que sí que teníamos era en aquella época mucha juventud y muchas ganas de trabajar, por lo cual aquello nos ayudaba a empujar para adelante como fuera. Y más de uno se llevó una bronca por pasar por el pasillo mientras estábamos diseñando las máscaras tumbados en el suelo y pintándolas, ¿te acuerdas, Jaume? Pintaste alguna también, con lápiz sobre papel milimetrado. Las hacíamos 1,20, 1,30, ¿no? Más o menos. Pero una así, las pintábamos tumbándonos con reglas desde una punta y desde otra y luego teníamos que engarzar los dispositivos o los diseños para que aquello cerrara. Eli, que andas por aquí y que ha sido tuya en parte la culpa de él, tú creo que tenías algunos de esos diseños todavía guardados por la biblioteca. Hay un museo. En el museo hay uno. Hay máscaras de aquellas que, bueno, que nos llevaban a veces hasta un fin de semana. Y con esto termino, y si no os molesta, me voy porque me ha surgido un problema y voy a tener que estar en otra reunión. ¿Y no que venga de la familia tuya? Por curiosidad. No, no era familia mía. Fuerais hermanos casi. No era familia mía, pero me llamaban porque él era el jefe del grupo, no era Emilio. Aunque aquí todo el mundo conocía a Emilio, el verdadero jefe del grupo era Enrique Domínguez. Y a mí me llamaban, y por eso me respetaban mucho los del taller mecánico, sobre todo,
porque a mí me llaman el sobrino del jefe. Cuando el sobrino del jefe bajaba a pedir algo a los mecánicos, se cuadraba. Y yo me aprovechaba de la situación, lógicamente. Yo nunca desmentía a nadie de que yo era el sobrino del jefe. Bueno, gracias a todos. Vale. Bé, doncs, en principi es tracta d'acabar d'explicar una mica a tothom les seves coses. De fet, que alguna transparència la podem potser fer una mica per després. Com que el Carles, És anterior el que explica el Carlos, però bueno, és igual. com que tenim el Carles allà a l'altra dimensió, igual potser pot explicar ell primer, així no queda tan despenjat, i després seguim amb els que estem aquí. Vale. O sigui que, Carles, si estàs... Sí, em sentiu? Bon dia. al cuchillo, Em sentiu? esta foto, Heu fet? Perfecte. No, pero aquí. canvió esta. Posar-ho així. Sí. Ei, que em sentiu? Sí! Ara, home, merci. Bé, bon dia i gràcies per la invitació de les organitzadores. Jo, bueno, a part que ara estic fora, no vaig fer cap presentació i, per tant, bàsicament jo el que vaig entendre és que el que ens demanaven a nosaltres que fos una mica de recordatori de què estàvem fent en aquella època i no tant, bueno, també anècdotes, però vull dir que també per treure alguna conclusió de dir, bueno, no és que abans tot anés molt bé i ara és molt pitjor, sinó tot el contrari. Aleshores, jo només recordar-vos que ja ha sortit en alguna taula d'aquestes. Jo l'any 85, al febrer, que va ser quan va sortir el BOE de la creació del CNM, estava fent el projecte final de carrera a l'Escola de Telecomunicació a Barcelona. No tenia ni idea del que era el CNM. De microelectrònica en tenia poca idea, perquè allà també el departament d'electrònica que està bàsicament feien cèl·lules solars i circuits híbrids de capa fina, o sigui, sobre substrats d'alúmina. I jo, quan vaig acabar la carrera, vaig fer el projecte d'això. I va anar bé perquè, bueno, de fet, allà, com deia el Domínguez, allà també s'havien de fer màscares, s'havien de fer processos de fabricació, evidentment de capa prima, no era microelectrònica sobre silici, però allà vaig aprendre el que era un disseny d'una màscara en paper mil·limetrat i totes aquestes coses i els materials conductors i totes aquestes històries que explicava el Carles. Al setembre, de casualitat, el meu director de projecte va decidir que aquell treball el podíem anar a presentar una cosa que es deia Bienal de Microelectrònica, Bienal de Físiques, perdoneu, i la meva primera curiositat va ser que van dir hay que hacer un póster, i això de fer un póster ho trobava del més infantil del món, però allà vaig veure que les grandes mentes pensantes d'Espanya es fotien allà davant d'un paper d'1 metre per 70 i explicàvem les seves històries. Bé, doncs això és el que vam fer nosaltres. I allà va ser on em vaig enterar que existia un tal Paco Serra, Mestres, i un tal CNM, que acabaven de crear aquell any, i me'n vaig anar al congrés i ja va estar. Resulta que el 22 de desembre em van trucar a través del professor d'electrònica dient que necessitaven una persona per substituir un becari que se n'anava a fer la tesi a fora del CNM, de la UAB, i que era l'Eduard Figueres. O sigui que jo vaig entrar allà perquè em van agafar, vaig anar al 22 i em van dir que sí que m'agafaven, o sigui vaig entrar gràcies a que l'Eduard Figueres se'n va anar. O sigui que potser algú ara tindrà una més mala opinió de l'Eduard Figueres sabent que per culpa seva doncs ja ho estava fent. El que va passar aquell dia només vaig conèixer el Paco i l'Emili. I van dir, treballaves amb una tal Francesca, però com que ja era més tard de la 1, doncs la Francesca tenia el vici d'anar a dinar d'hora a casa seva i ja no la vaig veure. Aleshores, el 7 de gener de l'any 86, el 7 de gener crec que era, el 7 o el 8, sí, el 7 de gener del 86 el que va passar va ser que ja vaig començar les classes i donava classes d'electrònica juntament amb el Paco Serra, 5è de físiques i a tercer d'informàtica amb la Francesca. Aleshores, segurament alguns de vosaltres recordeu que em vau tenir de profe, tant d'una cosa com d'una altra, però de profe vaig estar poc temps perquè després ja van sortir les beques de microelectrònica i en aquell moment ja va ser quan va entrar el Manolo Lozano, que aquí ens l'hem deixat perquè no va tenir la gran sort d'anar a la Bienal de Sitges, però també va ser dels que va començar amb nosaltres.
Ja al setembre després ja van entrar altra gent, a part dels que heu dit, doncs els que van acabar 5è de físiques, com Enric, el Salva Hidalgo, l'Isabel, Juan Fernández, tots aquests, el Paco Bert, em sembla que també era aquella època. I així vam continuar, no? La gran cosa que vull dir, bueno, després també, l'altre que me'n vull recordar és de la Lourdes, no? Perquè també és de la nostra època i tot i que no feia recerca, doncs al final el CNM també va funcionar gràcies a ella, no? Perquè no ens passava màquina tot, no? En aquella època només hi havia 2 ordinadors, que va ser més tard, i moltes coses encara es feien a màquina. I finalment jo recordar 2 coses. Una, que em van demanar com vaig entrar i em van dir tu hauràs de fer la tesi de CMOS amb una cosa que es diu la JAP. Jo no sabia ni què volia dir la paraula. No vaig poder buscar a internet perquè no n'hi havia i em vaig passar 3 setmanes buscant en articles aviam si hi havia alguna paraula que s'assemblés a això. Al cap d'un temps ho vaig trobar i va ser quan ens vam dedicar a fer el primer CMOS de la casa, que era el CMOS 50. També em van dir que m'hauria d'incorporar al grup de packaging, que en aquell moment del CNM, que en aquell moment el portava el Pepe i el Pepín, i em van dir, bueno, el lunes hacemos una reunión. Bueno, pues, per sort del grup de packaging, aquesta reunió no es va fer mai, i per tant, no em vaig dedicar al packaging, sinó que després ja quan va arribar el Manolo, l'Emilio ens va fotre allà al CIAM, el laboratori de caracterització, i a més nosaltres ens ocupàvem de les oxidacions i les difusions, que és una mica el que deia el Domínguez, que al principi això era una colla de gent jove que tenia ganes de treballar. I de fet el concepte de startup també el vam inventar nosaltres, perquè al final si aneu a la Wikipedia, startup és un conjunt de gent jove que no sap què serà de gran i que bàsicament té una taula de ping-pong per jugar. Doncs nosaltres allà al CNM també jugàvem a ping-pong quan els jefes no hi eren. L'únic que no teníem taula, ho fèiem allà al passadís davant de l'ascensor de la planta 3 de l'àrea 9. O sigui que des d'aquest punt de vista també vam ser innovadors. I 2 missatges més que volia comentar. Una que bueno, és allò que si et lleves ben d'hora i treballes molt, doncs un becari pot arribar a ser director, no? Això ho va demostrar primer el Baucells, després el Manolo i jo, i el Fonseca no, però bueno, suposo que el següent tornarà a ser un becari de la casa perquè és el que es porta últimament, no? Coses divertides, doncs que els becaris ens feien anar a buscar les visites a l'aeroport, perquè no hi havia ningú i quan venia algú important doncs s'havia d'anar a buscar i per tant, curiosament ens van donar targeta de conduir cotxes del Parque Mòbil Ministerial perquè teníem un OCNM i per poder-ho conduir teníem aquí la gran targeta i estaven tots molt contents. I altres coses era que els becaris compartíem habitacions quan anàvem a congressos, cosa que ara segurament estaria absolutament mal vist i potser seria penat i tot. I l'altra cosa important és que els divendres a la tarda fregàvem a dintre la sala blanca. I això també és una cosa que ha canviat una mica ara. Ara no entrem i segurament va ser perquè vam entrar-hi massa de quan érem joves. I finalment, una cosa, i és el concepte de que jo crec que en aquella època tot era molt pitjor, però sí que hi havia una cosa i és que tots treballàvem per el mateix. I d'alguna manera l'èxit d'un era l'èxit de tots. I segurament després, al anar-se diversificant en temàtiques, això s'ha perdut una mica i probablement és el que s'hauria de tornar a recuperar. I, només acabo dient que sempre hi havia hagut enxufats. El Manolo i jo érem 2 enxufats perquè érem els becaris del Paco i de l'Emilio, que eren els 2 jefes, i així ens ha anat. Però també s'ha de dir que els altres enxufats eren els de la Universitat de Barcelona, que això sempre ha passat. I si us fixeu en la primera transparència que hi ha a les fotos de tots nosaltres, el que riu més és el Jaume Esteve, perquè és el que era de la UB. I aquí ho deixo. Merci i gràcies altra vegada per convidar-me. I només dic això, que el forn aquest que hi ha aquí al Paco Serra, aquest és el que fèiem les oxidacions i difusions al Manolo i jo. I el Carlos Domínguez diu que se n'anava tard a treballar a casa, però el que no ha dit és que nosaltres ens feien quedar i ens havíem quedat a dormir a les nits. O sigui, quan hi havia els drive-ins de 17 hores del drive-in del Pou del CMOS, doncs ens havíem de quedar perquè no estaven segurs que el forn no patés. I ens quedàvem el Manolo i jo. Que per altra banda no sé què esperaven que faríem nosaltres, si el forn patava.
però teníem un matalàs allà fora i Sí, ens sí, dedicàvem a dormir a fora, a la sala blanca, i cada 2 o 3 hores ens despertàvem i entràvem a dintre la sala a veure que no hagués passat res. Vinga, merci, records a tots. Gràcies. Bueno, pues no sé per qui seguir, perquè per al·lusiones els hi toca a tots els que falten. Sí. Han sortit l'Eduard, el Jaume i el Pepín, vull dir que no sé... Qui estava abans? Jo, lògicament. Vosaltres esteu abans. O l'Eduard o el Pepín per continuar i després sí. Pues tu ¿Tú mateix. vas a hablar de transistor MOS o qué? Bueno, de todas formas, lo que Y no luego digo- apuntillo lo que falte. A ver, yo llego aquí al campus de la Autónoma en la Semana Santa del 84, cuando me licencio del servicio militar. Y bueno, me vengo a ver a Paco Serra porque fue profesor mío. Y yo básicamente lo que quería era hacer la tesina. ¿Vale? Entonces me vengo a verlo y le digo si hay posibilidad de hacer la tesina y me dice que sí. De hecho, el director de mi tesina es Paco. ¿Eh? Pero claro, me deja muy claro en aquel momento que, bueno, que no me puede prometer ninguna cosa más porque, bueno, no hay disponibilidad. Entonces, que bueno, que pensar en tesis era, en aquel momento no me podía decir nada, ¿vale? Entonces, bueno, yo como lo que me importaba era hacer la tesina en aquel momento, pues perfecto. Entonces la cosa cambia. Yo creo que no sé si justo después de verano o incluso antes de verano, porque me viene Paco y me dice, oye, aquello que te dije de que no, lo de hacer una tesis, la cosa ha cambiado. Si te parece bien, pues, bueno, pues tienes la posibilidad de hacer una tesis doctoral. Entonces, eso es porque Paco ya debía de tener inputs de que se iba a crear el CERO. Yo lo entendí así. Entonces, yo desde septiembre hasta diciembre de aquel año estuve contratado al proyecto ese que ha puesto la Chesca, el de los transistores de los dispositivos MIS. Estuve contratado a cargo de ese proyecto y pedí una beca FPI que me la concedieron con fecha 1 de enero del 85. ¿Vale? Entonces, esa beca FPI era de la Autónoma. O sea, yo era UAB. ¿Vale? De hecho, como era UAB, pues estuve dando clases al principio de problemas, mientras era becario. Y bueno, en aquel momento yo ya pasé de Paco a Pepe. ¿Vale? Una cosa que no he dicho es que la tesina ya fue sobre dispositivos de potencia. No sé si tenía algo que ver con que Paco ya sospechaba algo, porque cuando se crea el CNM, hay una serie de proyectos que cuelgan. Me parece que eran 4, 3 de tecnología y 1 de diseño. Y uno de los proyectos es dispositivos de potencia, que es el que coge, bueno, al que le encargan a Pepe, ¿vale? Entonces yo hice la tesina ya sobre dispositivos de potencia, pero cuando paso a hacer la tesis, bueno, me derivan a Pepe porque Pepe es el responsable de esa línea que aparece en la creación del CNM. ¿Vale? Pero lo que quiero dejar bien claro es que yo era personal autónomo. ¿Vale? De hecho, cuando poco antes de terminar la tesis, Pepe, que estaba también de profesor en la Autónoma, bueno, se presenta a plazas de investigador en el CSIC y saca una plaza de investigador en el CSIC. En el 86. En el 86, bueno, pues fue antes incluso. Entonces, claro, pues cuando Pepe pasa a ser CSIC, pues entonces a mí me dicen, bueno, pues tú vas a ir en principio a la Autónoma. O sea, tú no vas a ser CSIC
y en principio, pues cuando salga a la plaza, cuando sea, pues tú vas a ir a la universidad, ¿vale? Entonces yo termino la tesis y fui profesor titular interino de la Autónoma desde octubre del 87 hasta que tomé posesión de colaborador en el 89, ¿vale? Entonces yo estaba dando las clases de cuarto de electrónica general, cuarto de físicas y de... ¿Tú estabas ahí? Vale. Sí, hay alguno más que también estaba por allí. Y de tercero y en tercero de informática de electricidad. ¿Cómo se llama? Electricidad. Tercero no, cuarto. ¿Tercero? En tercero de También. informática. En tercero. En tercero de El vas informática. tenir? Tú también estabas allí. No, En la identidad y electrónica. però jo te les vaig fer jo, aquestes classes. Sí, sí, tú lo has dicho Però ell allí. no. Ah, Sí, perquè ell a quart hi havia una assignatura que també donava al departament d'informàtica. En física fue el cuarto. La no, informática. en física era en cuarto. Sí, sí. Y en Era una teoría semitroncal. y tú de... Era una semitroncal, además. Sí, sí. ¿Vale? Hay más antiguos alumnos por aquí. Madre mía. Lo siento, pero no me acuerdo. Y bueno, total, yo iba autónoma, ¿vale? Entonces estaba a la espera de que, bueno, ya saldrá la plaza cuando sea y tal. Entonces resulta de que esa plaza, pues llega un momento en el que se convierte en cátedra. Es la cátedra que después gana el Emilio. Esa es la plaza de Pepe, ¿vale? Entonces, y yo, bueno, tururú, no, en aquel momento pues hay un cambio de planes, ¿no? Y me dicen, oye, que donde había dicho Diego, pues ahora digo Diego y tú ya pues que ya no eres UAB, no vas a ser UAB, o sea, tú cuando salga una plaza, que pues que me parece que fue aquel año. Digo, ¿no? Efectivamente. Bueno, pues te vas a presentar. Y entonces yo estuve, pues eso, pues dando las clases esas de cuarto de físicas y de tercero de informática, estuve por los cursos 87, 88, 88, 89. ¿Vale? Y bueno, pues así fue como aterricé aquí. Luego a partir de ahí, pues bueno, ya vinieron muchas cosas. Bueno, una de las cosas por las que estamos aquí es bueno, porque uno de los trabajos que aparecen en la Bienal de Física, que fue al primer congreso al que yo fui, pues estaba la fabricación de transistores MOS utilizando la cadopante. Que bueno, a ver, yo estaba confundido porque pensaba de que había sido el primer transistor MOS fabricado en España, pero Joan me corrigió y dijo de que en Pierre habían fabricado uno antes. Pero bueno, tampoco había mucha diferencia. Es lo mismo ser primero que segundo. Pero bueno. Y claro, y aquí pues yo esto lo recuerdo pues con cariño porque me acuerdo de que íbamos todos con su oblea, de la mano. ¿Éramos 4? Eran 4 obleas. Eran 4 obleas. Bueno, pues yo llevaba una, tú llevabas otra. ¿Y quiénes llevaban las otras 2? De 2 pulgadas. De dos. Pues el otro sería pues Zenón y Pirel, ¿no? Bueno, Pirel pertenecía al LAS de Toulouse y había venido pues como tenían experiencia, pues a que pudiéramos fabricar el primer transistor aquí, con unas máscaras que no estaban diseñadas por nosotros, sino que eran unas máscaras que venían del LAS y que eran propiedad de Pierre Rossel. Que Pierre Rossel era el jefe de potencia en el LAS. Entonces, bueno, aunque aquí pone en el paper máscaras proporcionadas por Pierre
Rosell, bueno, en realidad no fueron proporcionadas, porque la primera vez que yo vi a Rosell, pues recuerdo de que cuando entré en el LAS había un murmullo bastante alto, despotricando, y que resultaba de que era Pierre Rosell, que se había dado cuenta en ese momento de que le habían quitado las máscaras y se las habían traído para acá, para hacerlo. No voy a decir que se las quitó, pero bueno. Entonces, bueno, pues aquí pues íbamos cada uno con nuestro niño de la mano, ¿no? A ver, cuando había que hacer una oxidación iban todas juntas, ¿no? Y las hacíamos allí. Pero luego cuando había que hacer una fotolito, pues cada uno iba con la suya, ¿no? Grabado, grabado también y tal, ¿no? Entonces, bueno, pues dos cuestiones que sean cortas, que si no nos vamos a... Ah, vale, sí, no, también. Dos cosas que me gustaría decir es una que, a ver, que utilizábamos no implantación ni nada de esto, sino que utilizábamos una laca topante, donde allí pues se metía boro, como eran para la formación de las regiones de drenador y de fuente, porque era un transistor PMOS, pues no había problemas de control de dopaje, o sea, había que meter para que fuera una región PMAS, punto. Y la otra que bueno, que era un proceso, no tenéis el papel, si queréis os lo proporciono, sub-1000, longitudes de canal sub-1000, para que tengáis presente, por ejemplo, de que el dispositivo con geometría cuadrada pues tenía 260 micras de canal. El circular 100 y el rectangular 120. Es decir, bueno, el primer transistor que se hizo aquí pues tenía una longitud, pero fue el primero y funcionaba, ¿no? Bueno, afortunadamente la cosa ha ido para abajo, aunque bueno, lleva mucho tiempo que no tira para abajo. Bueno, ya para finalizar, o sea, mi experiencia personal, o sea, a ver, pues yo recuerdo con mucho cariño aquella época. Pues sí, porque era algo nuevo, éramos pocos, íbamos todos a una, eso sí que es verdad, había mucha complicidad, cosa que, bueno, luego la cosa ya no fue igual. Y bueno, sí, éramos jóvenes, como han dicho, teníamos pelo y nos lo pasábamos bien. Entonces, pues sí, pues yo guardo muy buen recuerdo de aquella época. Y bueno. Molt bé, gràcies. Ok. Seguim, podem anar d'això. Si Sí, segueix ara va. tu, després Jaume, Jo m'incorporo... I de fet, per fer microelectrònica una mica per... A mi em tirava més la física teòrica, però vaig pensar que això no tenia futur i vaig agafar les optatives que hi havia a l'Autònoma i vaig dir, mira, hi ha microelectrònica, vaig fer microelectrònica. No, microelectrònica no, electrònica. Perdó. I estava allí, recordo en el 83 que vaig acabar la carrera i en les últimes setmanes el Paco Sant va venir a dir, escolta, tu volies ser professor d'ajudant de pràctiques? I dic, pues bueno, pues vale. Dic, pues vale. I res, ja vaig empalmar i en el 83 vaig començar com a professor de classes pràctiques. I quan vaig començar, la Sala Blanca estava feta, és a dir, els panells i d'allò, les parets, sí. I s'estava acabant de muntar. En el 85, que és quan vam fer el RUN, aquest jo era responsable. El 84 em vaig anar al LAS un mes per aprendre tècniques i com treballar amb equips de buits i metalitzadores. I quan vaig arribar aquí, em vaig fer càrrec d'una Edwards 306, que em penso que venia del Departament d'Òptica, no sé, o de l'electricitat. O d'electricitat Era del departament d'allà. Sí. Però era d'allà, no era d'òptica, no? I llavors em van encarregar que la posés a punt i això va ser a finals de... Perquè encara tinc la llibreta que anava apuntant totes les incidències. La primera entrada és del 8 de desembre del 84. I allí tinc apuntat que va ser el maig
les metal·litzacions de les 4 obleas estan ahí apuntades, com vas fer a la... Que por cierto, la cuarta se quedó toda la noche haciendo vacío, porque no dio tiempo de hacerla. I quan va començar, es va fer el CNM en el 85, jo em vaig casar el 85 i just abans de casar-me el Paco em diu: escolta, tu estaries disposat a marxar una temporada amb una beca a l'estranger? Dic, pues bueno. I efectivament vaig aconseguir la beca, que era per anar 3 anys a Bèlgica. En aquell cas, tenia que anar... El meu tutor hagués sigut el professor Jespers, que tenien molta relació. De fet, crec recordar que alguns dissenys que feia el Jordi Aguiló el feien allà, tenien un CMOS de 3,5 micres, em penso, i el feien allà, i jo tenia que anar allà a aprendre com funcionava. I sí, vaig marxar, doncs això, la beca començava l'1 de gener, doncs el 7 o el 8 de gener del 86 vaig marxar cap allà, que també el 86 va ser quan Espanya va ser de la Comunitat Europea, el qual em va facilitar molt els tràmits burocràtics. I, de fet, quan vaig arribar allí, el primer dia, el professor em saluda, el vaig veure en el seu despatx ple de caixes, i em diu, que demà jo ja marxo. Vaig arribar allí i el meu tutor va fer les maletes i va marxar amb una empresa. Però, bueno, vaig estar allí, vaig fer el procés. El Paco em va pressionar perquè presentés la tesis. La tesis la va presentar aquí i el gener del 89 jo i el Pepi em vam treure la plaça. Com ara, dic. Com ara, sí. Era allò, ràpid, vine cap aquí, que ja em foten les places i que s'ha de... És a dir, que va ser molt... Vam tenir molta sort. I bueno, com que jo vaig estar allà 3 anys, vaig fer la meva tesi sobre òxids de camp del CMOS, però sobretot vaig tenir molta relació amb la gent de Sala Blanca d'allí. Vaig entrar en molt de contacte amb els tècnics d'allà, vaig aprendre molt sobre com fer processos, com es treballava dins la Sala Blanca. Quan vaig venir cap aquí, ràpidament em vaig tornar a col·locar a treballar a Sala Blanca. També com a anècdota, i retrocedir una mica, en el 84 o així, quan va començar, 84-85, la Sala Blanca, en l'altre costat, reconec que vaig començar jo a preocupar-me sobre la neteja i sobre control de qualitat i tal. I la primera tanda de bates les vam rentar a casa. Perquè ja quan portàvem 15 dies que vam començar a rentar i no hi havia... Dic, les bates estaven totes brutes, dic, bueno, s'han de rentar. I es va... Recordo, vaig demanar, dic, això no pot ser, hem de tenir una rentadora, un lloc per tenir-ho controlat, i va ser llavors que es va instal·lar una rentadora i una secadora en el SAS de la Sala Blanca Vella. Va ser després, no va ser el 84. No, però va ser després, però no. Però recordo la primera tanda, jo dic, el 84... No, la rentadora va ser posterior, va una rentadora allà dins. Bueno, és igual, eren molt nets. I bueno, ja fins ara. I del transistor, jo us passaré fotos del transistor i li vaig passar al David Quillón que havia guardat un xip mig encapsulat. Estava encapsulat en un TO... Sí, no sé quan és. Sí, se lo dia al David. Está medio encapsulado porque está puesto en un TO, pero no hay soldadures. Sí, está enganchado. Está enganchado. Sí. No, a ver, tenía previsto hablar con Saber ayer, pero ponerlo en la vitrina o algo así. Tenemos los americanos con la invención del transistor y el chip Intel, pero tenemos que poner los españoles. Sí. Pues eso. Y también le pasé una oblea, pero me parece que es posterior, porque me parece que es un dispositivo de potencia que supongo que debe ser ya de
de la última època en 2 pulgades de l'any 90 o així. Eso puede ser, que era de potencia. Sí, por el diseño es de potencia. Lo mismo es el primer VDMOS en aluminio, con puerta de aluminio. Es posible. Puede ser. Pues mira, Sí, ya le eché un vistazo. No, le echaron vistazo. Pensaba que todo lo que tenéis, para hablar contigo, pero que lo hacemos, porque así es como hacer una cosa de todo lo que se ha hecho aquí. Sí, sí. Molt bé, doncs vale. Pues ara. I el Jaume. Era el Jaume, sí. I després... Sí, jo la meva trajectòria és una mica diferent perquè vinc de l'UB, com ja s'han dit. I de fet sempre m'han retret fins ara. Vull dir que Espera, a mi i el Josep Montserrat, perquè el Joan sí que venia de l'UB, però el que venia de Pierre li perdonaven. Però jo i el Josep Montserrat som de la Universitat de Barcelona i de fet vam estudiar junts, però vam arribar amb un any de decalatge, no, aquí al CNM. Jo, de fet, vaig una mica la història d'allò, tampoc vull allargar molt. Era la història... Bueno, vaig començar la tesina amb el Morante. De fet, el Cartucó va marxar, que jo estava estudiant la carrera, com diu la Francesca. El Carceller va marxar el 84, que jo estava acabant, encara vaig ser professor, però el que va portar les regles del departament era el Morante. I va fer... A Barcelona sí que hi havia l'especialitat de física aplicada i electrònica, que em sembla que aquí a l'Autònoma no sé si hi havia una aquí no hi havia especialitat. especialitats. No és que no hi fos aquestes, però no hi havia cap. Doncs hi havia diverses especialitats, una era aquesta, i de fet el Morante era un professor excel·lent. Tot la teoria de bandes i totes aquestes coses que veiem de Sant Sòlid, la veritat és que va ser com fascinant. I vam fer la tesina en aquell moment amb ell i va ser d'efectes en arsenur de Gal·li, que eren mostres que es portava de França el Josep Samitier. El Samitier. Samitier estava fent la tesi a França amb un centre de Philips que tenia a París dedicat exclusivament al arsenur de Gal·li, perquè no sé si sabeu, però en aquella època el silici ja estava en decadència. I es preveia que seria substituït pels 3,5, que eren el futur, perquè tenien moltes propietats molt millors que els 6. De manera que quan es va començar el centre de microelectrònica, que no s'ha comentat, que hi havia una part aquí a Barcelona, una part a Madrid, que era de 3,5, i es van repartir de forma excloent els materials, i en aquella època semblava com... Sí, doncs ja es considerava que això estava de capa caiguda. Vull dir que... Això ho deien els que treballaven amb 3,5. I just el treball que vam presentar a la Bienal, que també va ser el primer congrés que vaig anar, que per cert va ser maquíssim, ho vaig passar molt bé, vaig conèixer molta gent, d'aquí a l'Autònoma sobretot, vaig conèixer el Jordi Pasqual, que em va impressionar perquè parlava molt bé i explicava molt bé, i ho vam fer en l'hotel aquell de Sitges que està al passeig, com se deia? Com? El Calípolis, que era un lloc maquíssim, estàvem allà davant del mar i va ser em tinc un record excel·lent del congrés aquell. La veritat va ser molt xulo. I el treball era d'arsenur de Gal·li, de l'aplicació de Deep Level Transient Spectroscopy, del DLTS, que era una tècnica per caseritzar els efectes que es produïen en el material quan s'implantava. I després vaig arribar aquí al CNM per casualitat també, perquè el Morante va dir que sortia aquest pla nacional, que hi havia unes beques que era això, el Plan de Formació de Personal Investigador i Tècnico Especializado en Microelectrònica. Era la primera convocatòria que sortia i una mica ens va comentar que si agafàvem el compromís de presentar-nos aquesta beca, que l'obligat que la donguessin era alta perquè era una cosa bastant específica, però hi havia com a compromís de continuar després treballant al CNM per incorporar-se i tirar endavant tot això. I, de fet, vaig venir, abans de demanar la beca, vaig venir a veure el Paco Serra per comentar-li i ja va estar d'acord, ho demanés i això, i ho vam demanar. Després, mentre ho vam demanar, sí que vaig estar treballant una mica com de gratis. No, com de gratis, no. De gratis. Gratis. No vol dir res. Ara és com bastant impossible, no? Doncs en aquella època no hi havia cap problema. De fet, també vaig anar una mica, l'Eduard em va ensenyar com funcionava l'evaporadora, perquè ell havia de marxar, i em vaig fer càrrec de l'evaporadora, i després al cap de poc ja va arribar el label, aquest label que ahir va parlar el Miquel, justament que si es pensava posar alumini, coure, silici, no? Doncs va arribar en el 86 i estava allà portant les metal·litzadores
I la veritat és que era un equip nou, car i molt sofisticat, que la veritat és que a mi m'ha impressionat treballar amb l'equip aquell i posar-ho a punt amb el senyor Navarro, que era una persona que en sabia moltíssim, excel·lent, que tots els que l'heu conegut suposo que teniu un record que és impossible d'oblidar. I va ser una època maquíssima, que vam aprendre molt. Després els col·laboradors, no? Que deixin que estava acabant la carrera en aquell moment, que estaven vinguent i fèiem les màscares, i que vau fer les màscares al PNM 004, que és una màscara que va tenir un recorregut molt gran. No, té. Sí, perquè comentava l'Àngel que justament havia fet el disseny adequat a 6 polzades i vam fer una finestra per posar alumini semitransparent, que en aquell moment vam posar per caracteritzar les capes d'òxid. Jo feia la tesi entre Barcelona, el meu director va ser el Joan Ramon Morante, i estava uns dies aquí i uns dies a Barcelona fent la part de caracterització. I el mateix que ha dit tothom, va ser una època fascinant. Vull dir que érem conscients que participàvem al començament d'una cosa i que tots anàvem a la una. Aquesta preocupació pel currículum no hi era, perquè era tot més... El que volíem era fer coses com útils i que fossin útils per tothom, no? I com a mínim aquesta era la meva percepció i sí que participàvem tots de tot. És a dir, quan va sortir el primer transistor tothom estava com eufòric, no? I després, quan vaig acabar la tesi, vaig anar de postdoc a Bèlgica, que va coincidir amb l'arribada ell va arribar de Bèlgica i jo vaig marxar a IMEC. IMEC també va ser molt fascinant per mi i va ser una època molt maca. A més, estava en una finestra davant del bosc que veia els faisans córrer per allà cada dia. Era xulíssim. I, de fet, era un centre gran, vaig veure com treballava un centre gran, fèiem coses també, vaig continuar amb dels òxids i òxids nitrurs per coses de prom, però mentre estava allà, que vaig estar un any, ja a l'estiu ja em van dir que quan tornés volien començar tota una línia de MEM, no en deien MEMs en aquella època, en deien de sensors i actuadors, i quan vaig parlar amb el Paco Serra a l'estiu ja em va dir que començaria amb això. De manera que ja sabia que la línia que estava fent no la continuaria i vam començar ja a pensar en tots els temes de micromecanització i tot això, que després ja va anar increixent, que en el moment que m'ho van dir em van dir, bueno, sigues conscient que amb això no podràs publicar res, perquè era com una cosa que era molt aplicada i molt industrial. I bueno, va ser potser una mica, les expectatives aquestes sempre no es compleixen mai, no? I va ser al revés, va ser una cosa que va anar creixent molt i inclús a nivell de recerca. Va ser, la primera època de tesi va ser fascinant, quan vas estar amb tu, amb el Santi, després van arribar al Plaza, no? Va ser una època fascinant. I no sé, només records bons, no? La veritat és que l'únic mèrit que tenim a perseguir em fa una mica de vergonya perquè és que només som vells i prou, no? Després això també és una mica així. Ja està bé. Que hi som. No, perdona, que hi som. Hi som, sí, perquè quan mires enrere i quan veus les fotos aquestes, doncs veus gent que falta, sí. I la veritat és que, clar, quan érem allà i érem en aquells passillos, aquella sala blanca... És que l'Edwards, quan estava a la sala blanca, estava tot buit, només hi havia l'Edwards amb un racó. I prou, estava tot buit. No hi havia els forns, Però en l'altra part de la sala, però en aquesta part, només hi havia allò. Hi havia tot un espai allà enorme, que no hi havia res. Quan va arribar a l'Spàting, després va ocupar una mica més. Però d'allà i amb els que érem, i quan veus tot això, doncs la veritat és que no ets conscient de com ha passat tot això, no? Perquè és que és un centre realment gran, amb una tecnologia molt bona, no? I quan vas pels puestos dius, hòstia, doncs és que estem molt bé aquí, realment estem molt bé. I passa una mica com quan veus créixer els fills, no? Que no te'n dones compte que creixen i aquí ens ha passat igual. Vull dir que de cop, quan ho mires d'ara i veus la foto, dius, hòstia, quin centre que tenim, no? I quan veus d'on vam partir, doncs dius, ostres, com ha sigut això? Doncs la veritat és que no en soc conscient de com ha sigut. I gràcies a la contribució de molta gent, no? I la veritat és que, bueno, doncs estem aquí i és un centre que jo penso que es poden fer coses. Si no fem més coses és perquè no les vam fer, però la infraestructura és realment extraordinària, no? I les persones que hi ha també. Vull dir que més coses bones.
Doncs queden 3 transparències teves Sí, que més jo seré personals. més breu, si me les pots posar, per- però ja s'han anunciat moltes coses. Que... Francesc El Arós. Miquel Villvehí? Ah. Bueno, Francesc Arós. no, que dic que, bueno, ja ho heu vist, jo en aquells moments, això és davant al març del 85, vale? Jo era, dèiem, professor col·laborador, era un contracte una mica millor que el d'ajudant de classes pràctiques, que era el que hi havia. Llavors, estava al Departament d'Electricitat i Electrònica i feia les classes de problemes i de pràctiques de l'assignatura d'Electricitat i Electrònica del tercer curs d'informàtica. I el Ramon em va conèixer llavors. Llavors, aquí he posat, perquè ho tenia d'una altra cosa, això era la meva nòmina. No es veu, és que vaig fer el càlcul. Això és, perdona, però és una merda. 468 posen a sota. Digue'ls-hi. 468, diu. Euros. I jo estava fent per una banda les classes i la tesi doctoral. La meva tesi, que té aquell títol, que la vaig llegir al maig del 86, però diríem en el procés, si ara li dones a la tecla, sisplau, la meva tesi, que té aquell títol, tenia un vessant teòric i l'any 85, això del 85 és perquè és l'any que es crea el centre i hi ha la Bienal de Física. Tenia una edat teòrica i aquell any, jo publico l'any 85 aquell article que és teòric i per altra banda també tinc una part experimental de mesures i per fer les comptes em vaig comprar aquest ordinador que l'he portat perquè ho veieu en directe, perquè a la foto no es veu potser la dimensió, no? És molt petit, fes així, Jaume. Bueno, no, és això. I... No, això és l'ordinador. Llavors, el que aquesta, com dic, vaig anotant aquí, la pantalla es feia servir una tele de tubs de rajos catòdics i la memòria era a través d'una casset d'àudio. Llavors, per això calia vaig haver de comprar aquest aparato perquè el que jo tenia per escoltar els discos, l'aparato d'escoltar música, no tenia comptador. Veieu que hi ha un comptador aquí. I clar, per saber el programa que jo havia guardat on era, m'havia d'anotar en un paper, però havia de tenir el comptador. I vaig haver de comprar aquesta cosa que tenia comptador. I jo diria, tu segurament tenies el mateix model perquè no n'hi havia d'altre. Que fos així portàtil. Sí, no, i a més aquest estava específicament data recorder. No estava dissenyat per música. Bé, total, que això, llavors si li dones a la tecla, sisplau, llavors, com he dit, estava fent la tesi i d'on surt el treball que es presenta, vaig presentar 2 treballs a la Bienal. El treball que jo presento, que és el que havia apuntat el Joan en la primera transparència, ve que jo el 94 faig una curta estada a Toulouse, al LAS, i com heu vist, el LAS va sortint repetidament. I el punt clau està en que el Paco Serra en particular, l'Emilio també, però el Paco Serra tenia un lligam de fa ja molt d'anys. De fet, el Paco Serra va estar al LAS, sent acabat de llicenciar, no? Llavors, hi havia una relació molt, molt estreta, el qual ens permetia anar-hi, ens acollien, no? Total, que jo vaig anar allà, que la meva estada allà va ser per fer mesures elèctriques, així com si hagués anat al CIAM, no?, d'allà. I també a la sala jo no vaig fer processos ni res, era caracterització elèctrica el que jo feia. I aquí vaig presentar uns quants resultats que, com veieu, el treball està firmat, a part de nosaltres, els d'aquí, per 2 persones, el Gerard Serrabeirús, que alguns de vosaltres potser recordeu, i el Jean-Luc Prom, que era un doctorant del Serrabeirús allà, que va estar allà. I això és el que passava. Jo vaig llegir la tesi el 86 i fins llavors vaig ser professora de l'Autònoma en aquest nivell, de nivell d'ajudant de pràctiques, i el 86, al setembre del 86, em presento a les oposicions
del CNM. Vale? I, curiosament, aquí us quedareu amb la idea de que tothom va fer oxidacions, però jo vull recordar el Carles, per exemple, i el Manolo, que diu que ells feien les oxidacions. Perdoneu, quan jo al 87 tenc possessió, a mi em diuen que m'he d'ocupar d'això. Però m'he d'ocupar d'això i era enfornar i desenfornar. Vale? I també, i és una pena que la Isabel no hi sigui, però la Isabel Gràcia, vale? Quan arriba, se li encomana que posi en marxa, per dir-ho així, la litografia i el gravat. Vale? I, de fet, la Isabel fa una tetina sobre aquest tema sota la meva direcció. I clar, jo l'altre dia pensava, i per què vaig acabar fent això jo, no? I és que he descobert, i també és una documentació que serà a la biblioteca, que l'any 86 el CNM, el Departament de Silici, de Tecnologia de Silici, aquí sempre estem parlant del Departament de Tecnologia de Silici, no el de disseny ni 35 de Madrid. Hi ha un document així de gruixut, que s'organitzen 4 projectes de recerca i 4 línies d'activitat. I són 4 perquè, de fet, eren 4 persones. És a dir, l'Emilio Lora, el Paco Serra, el Xavier Aymeric i el Pepe Millar. Llavors, per una banda, el Pepín, com us ha dit, ell està amb el Pepe a la recerca, era potència, i les línies d'activitat, vosaltres teníeu packaging i encapsulado i no sé què més. Claro, sí, però és que... I llavors vaig entendre perquè jo vaig anar a parar a la Fotolito, perquè el Xavier Aymeric era el meu director de tesi, insisteixo, era el que s'ocupava del projecte de recerca de dielèctrics i línies d'activitat fotolitografia. I clar, pues el becario que li toca, pues lo que li manden, no? Llavors va ser així, vull dir que ara entenc per què vaig acabar, perquè jo aquest document mai el havia vist. Jo no sé, Manolo, si vosaltres l'havíeu vist. Perquè en aquest document ja sortiu vosaltres, perquè ja hi ha la gent... Els becarios. Els becarios, sí. Sí, estan dins. Jo ja dic que aquesta documentació ha vingut a parar les meves mans perquè el Xavier Aymeric, al jubilar-se, va considerar que aquesta documentació l'havia de tenir el CNM i me la va passar. Per tant, aquesta documentació serà a la biblioteca. És bonic, això. I ja està, no vull allargar-me. I he posat, que jo pensava que la tindríem, la foto, aquesta foto és del badge que teníem. Veus, el Ramon diu que sí que també el té. Doncs aquest de la taula, només el Joan. Els altres de la taula l'han extraviat. Això ho tinc per casa. Esa es la que llevábamos todos puesta. Clar, perquè aquests senyors deien, poseu-la i així. Con la etiqueta. Si no, no passava. Clar, jo estic mica intenta. Volia comentar una cosa, que has mencionat el del LAS. Potser hi ha molta gent que... Una curiositat, que aquí sempre parlem de Sala Blanca. I de fet, el de Sala Blanca ve precisament perquè el Paco Serra i l'Emilio Lora van treballar al LAS. I els francesos li diuen Sal Blanche, suposo per joder els americanos, que sempre li tenen molta mania. Perquè a Bèlgica, jo vaig estar a la part francòfona i ahir li diuen la chambre propre. O sigui, diuen sala límpia. I en canvi, t'anaves a Lille, a l'altre costat de la frontera, i era la Sal Blanche. I per això, com que tota la gent que, diguem-ne, aquí a Espanya, gent de Madrid, País Basc, tots els que van formar-se a Anglaterra, parlen de sala límpia. I en canvi els que s'han format al LAS parlen de la Sala Blanca. I l'altra cosa és que també parlem del SAS, com el deia d'entrada, i que SAS no és cap sigla. És com diuen els francesos a les escluses, a l'espai que hi ha en les escluses dels canals. Allò és un SAS. I, per tant, a França, a l'espai que permet passar d'una zona de pressió a una altra, allò li deien SAS. I per això nosaltres aquí també li diem SAS. Y eso no cambiará. ¿Cuáles eran las otras dos líneas, la de Paco y la de Emilio? ¿Te acuerdas? Demos y Pemos. No Cemos. Es que habláis de Cemos y yo pienso, ¿de qué hablan? Cemos no. Nemos y Pemos. Se lo repartieron. Sí, exactamente.
Demos no había. Líneas de investigación. No, eran 4 proyectos. Uno de Nemos, uno de Pemos, que era Emilio y Paco, luego Potencia, que era Pepe, y dieléctricos para tecnologías VLSI, era el título, no es que me lo anoté, porque esto era los proyectos de investigación. Las líneas eran pues las temáticas, es decir, estaban las partes de oxidación y tal, que era Carlos Domínguez, luego lo del encapsulado, luego fotolitografía y grabado, ¿me dejo algo? Hay metalización, que no sé quién estaba a cargo. No, caracterización no estaba como tal, no. No. Bueno, o sigui, si bueno, ja dic que jo això ja ho donaré a l'Elisenda perquè ella ho custodiï, perquè jo penso que va ser el 86. El 86. Sí, el document és del 86. No sé, jo ja estava de becari en aquella època. Sí. No, però que no sé qui era el que... No me'n recordo, és que no m'he quedat. Yo diría que Manolo entramos juntos, Carlas, tú y yo, fuimos los primeros becarios del Plan Nacional de Microelectrónica, justamente, ¿no? Al menos nosotros 3, sí, no sé si habría alguien más. Sí, había alguien más. Bueno, ¿y lo que se fue al Letí? Yo diría que ¿El Ferreira o Ferreiro? Ángel Ferreiro. Però no va venir tu. No, però que de la convocatòria de beques. Sí. Bueno, no ho sé. I també hi havia el Cinto Paredes, que va ser... I el Paco Berta, no? Que va ser el que va inventar el teletreball, també, al CNM. El Paco Berta no era? És que no ho sé. Era l'any següent, el Paco. Sí, perquè ja va començar amb la integració, no? I això sí. No ho sé, això ho saben ells millor. Doncs igual podem fer la sessió en 2, però em sembla que avui portem 1 hora i mitja i suposo que ja hem anat tancant la barraca. Bueno, que si voleu veure això de prop, és curiós perquè el plàstic no s'ha degradat. Això ho parlàvem l'altre dia, dic que aviam si quan obriré la capseta, això estarà... Sabeu que els plàstics es degraden ara? Doncs aquest no, tu, està impecable. Això funcionava amb Basic purament, Basic, a més, no? No tenia altra cosa que aquesta. No tenia res. Basic i punt. No. Guarda el que... Això val calés. Jo també el tinc, i la tinc a la caixa original. Jo vaig posar allà. No, això és posterior. Bueno, doncs com deia, com que ja se'ns han fet 1 hora i mitja, que tanquem la sessió aquí. El Lluís vol acabar de dir alguna cosa? Jo? Sí. No, l'altre Lluís. No ets tan bé. No, jo volia Luis, reivindicar una mica... acércate para el micro. Que t'acostis. Crida Crida molt. No la puc aguantar. Se sent? Carles? Sí? Sí, gràcies, Ramon. Dic que volia reivindicar una mica el títol de la taula rodona. Ja sé que heu argumentat sobradament el perquè la taula rodona no sol ser sol de la Bienal de Sitges i tal, però aquí hi ha molta gent jove que pot pensar que el disseny, que sí que ha sortit en 2 ocasions almenys, és un bolet que va aparèixer pel camí del CNM. I som un bolet, no som un nyap, però no vam aparèixer pel camí del CNM. I som des d'abans del CNM. És a dir, quan no sé si parlava dels catedràtics i tal, crec que el Jordi no era catedràtic. No, no ho era. Però No era catedràtic, potser numerari, però sí era catedràtic. M'és igual. La qüestió és que al 80-81, que jo estava acabant la meva titulació, disseny ja es va implicar amb tot el CNM. I disseny forma part intrínseca del CNM des del principi. És veritat que la nostra evolució ha estat bastant d'aquestes de muntanyes russes i també, insisteixo, segurament, no som
un bolet que va néixer pel mig del camí i som des del principi, sí que estem derivant cap a una cosa rara perquè en fi, estem una mica depauperats com a disseny, però només en honor a la gent jove, sapigueu que el disseny hi és aquí des del principi, que l'any 82 vam fer el primer disseny de circuit integrat d'Espanya, que no es va fabricar aquí, òbviament, perquè no teníem la nostra sala blanca, i res, només era això, per, diguéssim, ficar l'apunt de que disseny som un bunyol, però no hem sorgit de la nada. Sí, no m'estranya gent. No. Mira, Carles està marcant allà. Igual que s'ha dit que hi havia uns grups que feien recerca, que llavors es van incorporar al Departament de Tecnologia de Silici. La Universitat Autònoma de Barcelona tenia un departament, un grup o una càtedra, que vulguis, que tenia una activitat potent en disseny. I és per això, jo em sembla, que això no té res a veure amb el cinema. És previ al cinema. Però formem part del cinema des del principi. Però que no, és que si tu interpretes això com a bunyol, llavors m'emprenyaria. Ho dic perquè la gent jove no interpreta que disseny ha sortit un bon dia així. No, el disseny està aquí des del començament dels temps i el Ramon, igual que se'n recorda de tu com a professora d'electrònica, doncs recorda perfectament dels primers dissenys que ell mateix va fer amb l'Autònoma amb el nostre grup. En fi, res més, només que es tingui en compte. Gràcies. Aprofitant que tinc el micro, també parlo. Bueno, jo m'ho he passat molt bé, perquè a mi personalment m'ha servit per omplir un forat negre que hi havia entre el Big Bang del CNM i el que jo conec del CNM. Perquè jo vaig arribar al 89 i aleshores cobrir aquest forat negre que va del 81 al 89 m'ha servit molt. I bueno, doncs mira, m'agradaria compartir dos coses que m'ha suggerit i són dos anècdotes i estan relacionades amb l'espai i el temps. Amb l'espai, més aviat amb l'espai seria amb els espais, amb la distribució d'espais. I perquè, bueno, ara és un mal diari, que segur que han de lidiar l'Anabel, la Montse, direcció i qui hagi de batallar-se amb lo dels espais. Però hi ha hagut una època que no era un problema. I jo vaig arribar al 99 i suposo que devia fer pocs dies que us devien haver donat les claus del pis, diguéssim, perquè va ser quan es va ocupar i tothom que estava dispers per aquests mons de Déu, doncs tothom va vindre a viure en aquest edifici que estem ara. I jo recordo que aleshores la distribució d'espais es va fer amb uns criteris tan científics i tecnològics, o tan poc, com que era planta 0 per sala blanca, planta 1 departament de disseny i planta 2 departament de tecnologia. I a partir d'aquí, i realment no hi va haver cap problema amb els espais. Clar que érem 60 llavors, era més fàcil. I a mi a nivell d'espai, jo vaig arribar d'això, vaig incorporar el departament de disseny amb el Jordi Aguiló, l'Helena Valderrama, la Tere Océs i el Lluís Terès. I d'espai, doncs em va tocar anar a petar al despatx de la Tere i del Lluís. I en aquest sentit doncs me sento afortunat perquè va ser una època molt engrescadora, amb molta feina, tot estava per fer, amb moltes coses i doncs crec que vaig tenir molta sort. Doncs amb l'espai i amb les persones. I després amb lo del temps. Aquí ho han dit moltes vegades, jo també recordo. Realment dedicàvem molt temps al CNM, molt. De fet, fins i tot paràvem a berenar. Igual que ara parem a esmorzar, doncs també paràvem a berenar perquè les tardes s'allargaven moltíssim. I de fet, més d'una nit i més de dues havíem tornat després de sopar. I recordo especialment amb les èpoques dels projectes com els MPCs i després el que va ser els projectes Iberchip i Eurochip. I doncs aquests primers anys al CNM els recordo especialment això, com ha dit la Jaume, molt engrescadors. I com han dit, me sembla 3 o 4 dels 6
realment la sensació era que s'anava molt a una, o com a mínim això és el que semblava, i realment crec que actes com aquests val la pena, que farien bé d'agrair a totes les persones que formen part dels orígens del CNM, els que són a la taula, els que hi som, els que ja no hi són, malauradament, els que són a la taula, els que no hi són, i a totes i cadascuna de les persones que des dels orígens i fins ara, doncs cada dia treballen perquè això cada dia obri la porta. Només això, gràcies.